Hola, nois i noies! Avui anem a fer els dies de la setmana. Dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte i diumenge set són. Dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte i diumenge set són. Set són els dies de la setmana. 5 vaig a escola i 2 a casa. Tots 7 comencen quan jo dic dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte i diumenge set són. Dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte i diumenge set són. La trompeta! Tut, turut, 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 turut. Xapulí, quin dia és? Avui és set són els dies de la setmana. 5 vaig a escola i 2 a casa. Tots 7 comencen quan jo dic dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte i diumenge set són. Dilluns, dimarts, dimecres i dijous, divendres i dissabte i diumenge set són. Adéu!